l'he vista per televisió, algun reportatge que vosaltres mateixos heu fet, però així personalment aquí venint, no. Martina, perdona, digues. no sé, perdona la interrupció, però al Dinotam no sabem d'on és mossèn Pere Gerard, perquè no sabíem ben bé fins avui mateix si seria ell o no, però al Dinotam, aquí en Felip i jo ara ho estem tractant a micro tancat, un lleuger accent de reiguer, no sabem si és de l'Aró, Lloseta, Binissalem o tal vegada ens arram de totes. Ara li demanem i sortim de dubtes. Em diuen que té vostè un cert accent del reiguer. Anem mal encaminats. No, aneu ben encaminats. Som de Lloseta. De I per Lloseta. tant faig ser. Dels 3 pobles que fan ser, però hi ha altra gent que no és de Reiguer, sobretot de Lloseta, Binissalem i Alaró, que fan ser. I això és degut a que a molts de pobles de Mallorca hi havia monges franciscanes de Lloseta que allà on estaven, lògicament, no varen perdre aquest accent de ser. Hi ha gent d'aquests pobles on hi havia religioses que fan ser, per tant ja no és exclusiu d'aquests 3 puestos. El que passa que aquests 3 puestos són, diguem, són pare i sa mare de ser. I encara perdut. I a més també una llança a favor de mossèn Pere Gerard, que conserva aquesta de l'Aró, Lloseta i Binissalem, que tots els mallorquins, tots els illans, tots els catalanoparlants ens sentim orgullosos d'aquestes formes genuïnes tan nostrades, tan mallorquines i alhora tan catalanes. Ningú no se n'ha d'empagueir de xerrar del seu poble. Senyor. Totes les particularitats fan una llengua gran i enorme com és la nostra llengua, catalana. Aquesta és la riquesa del català parlat a Mallorca. A les Illes Balears, evidentment, és curiosament que moltes formes de parlar de Mallorca s'assemblen a Eivissa i a Menorca, de manera que molts de pobles se senten com agermanats en aquesta manera de parlar.